E aquí a Melchuri glosant tenim uns segons del taller de gravat de Lola que estem fent així en València, tot recordant sempre els nostres veïns i amants veïns mallorquins. Y así el gran Churi, que no me olvide de ella. Vamos a tener algo más de aquí de la rama. És aquesta merda que dins la botella boquina i pot omplir de so. Diguem, entre tu i jo que és millor si són coses contra hip-hop, però lo bo és que això és poesia. Si la teva nit somies en jo i sóc la teva fantasia, estic al teu pitjor somnis. Gràcies a jo, pues tens un insomni. És prou, ja sé que és bastant violent. Millor pare sentiment i deixa de cantar perquè crec que plou.